Avui s'havia de celebrar un judici contra l'independentisme i la Generalitat novament tornava a exercir d'acusació particular. Per aquest motiu, des de l'Alerta Solidària, us volem transmetre algunes consideracions. Personar-se com a acusació particular en una causa on ja actua l'espanyolíssima Fiscalia per retirar parcialment i a darrera hora algunes de les acusacions que finalment no ha fet, tot pressionant la persona represaliada i el seu entorn familiar per tal que accepti un pacte on s'assumeixi haver comès un delicte, fent creure a l'opinió pública que s'ha obrat de manera magnànima i generosa, és senzillament repugnant. Els intents per assolir aquests pactes no obeeixen a un repensat criteri més just i curós amb els drets de protesta, de reunió i de manifestació, sinó la necessitat de millorar la imatge projectada cap a les pròpies bases militants i cap al potencial electoral a 2 mesos de les eleccions. Hem de dir, des d'Alerta Solidària, que ens alegra molt, moltíssim, que els incomodi aquesta imatge, perquè això significa que són conscients que hi ha molta gent preocupada, a qui no els agrada tanta hipocresia i tanta falsedat. A tota aquesta gent preocupada i decebuda, però alhora indignada i emprenyada, de part d'en Marcel i de moltíssimes altres persones represaliades, us instem a no resignar-vos, a no deixar-vos prendre més el pèl i a seguir lluitant per la llibertat. En Marcel i moltes altres no han defallit. Nosaltres tampoc, i no ho pensem fer. Desconfieu dels qui manen, organitzem-nos i lluitem.